Els infants, entre els 3 i els 4 anys, ja fan servir el llenguatge com una eina principal per comunicar-se, alhora que aquest llenguatge els ajuda a construir el seu pensament. Així doncs, a aquesta edat, el llenguatge ja el poden fer servir per referir-se a contextos llunyans que vagin més enllà de l'ara i l'aquí. Poden anar una mica més enllà de la realitat present. La seva capacitat simbòlica està una mica més desenvolupada, així que ja poden referir-se a aspectes i persones que no hi són en aquell moment. En aquesta etapa, els infants ja comencen a tenir iniciativa, disposen de major autonomia i poden fer valer o imposar una opinió pròpia. Si bé, malgrat aquesta major independència, el seu sentit del temps encara els impedeix comprendre i anar més enllà de l'avui o del demà. Recordem que el seu raonament abstracte encara és limitat. Així doncs, s'ha d'entendre que se'ls fa molt difícil afrontar les separacions llargues, com serien setmanes, quinzenes o mesos. En nens d'edat preescolar, doncs, poden tolerar les separacions i sentir-se còmodes quan passen caps de setmana llargs amb cada progenitor, així com també per noctes entre setmana, sempre depenent de cada nen i circumstància. No obstant això, la gran majoria viuen amb neguit i els se senten angoixats quan la separació de les seves figures de referència dura més de 3 o 4 dies. En alguns casos, amb nens ben vinculats, es podrien planificar unes vacances més llargues, sense que els comporti una situació de malestar. Però fins i tot en aquestes haurien de limitar-se a repartiments setmanals o programar intercanvis amb l'altre progenitor en el cas que es prevegin estades més llargues.